L'any passat vaig estar aquí mirant la Copa del Món i ens va agradar molt, llavors aquest any hi hem tornat. Well, we only found out yesterday, but it's the Women's World Cup skiing slalom, so we thought we'd grab some tickets to watch. I a veure lo milloret. I aprofitant que hi ha la Copa del Món i que mitja família és de Suïssa, doncs venim aquí a animar les esquiadores suïsses. La Lara Gut, no? És la favorita nostra? Bueno, perquè ens hem quedat aquí dins d'aquest parapeto i tot això, i la veritat és que es veu molt bé al final de la cursa. Al final la salut és el primer. Amb l'equip vam decidir que no estàvem en condicions com per córrer, així que vam decidir ajornar-ho. Malauradament, han de conciliar amb aquestes lesions dels corredores, però és llàstima, sí, home. Encima está nevando, así que todos estamos felices. La responsabilitat de celebrar una competició com aquesta, més en unes condicions que s'han complicat. Portàvem un mes patint perquè feia solet i resulta que ens interessava que fes solet. No? Però bé, els equips han treballat molt fort des d'altes hores de la matinada. Home, això és molt important, no? Posa Andorra al circuit mundial de l'esquí. No hi ha millor manera de celebrar aquests 60 anys d'Encisa que amb l'organització d'aquesta Copa del Món, no? És emocionant veure el que es va pensar en el seu moment, de creure en la neu, de creure que Andorra podia ser un destí turístic. Els que van veure que la neu no només era un problema a l'hivern per el que representava pel camp, sinó que havia de ser una oportunitat de negoci, no? I a poc la gent hi va creure i el país s'ha anat consolidant i sobretot agafant un prestigi internacional. I celebrar un 60 aniversari d'una estació que van iniciar uns valents i uns visionaris, i la nostra és la responsabilitat de traspassar-la als que vinguin després amb les millors condicions possibles. L'esquí és l'esport nacional, però és la indústria nacional, és a dir, tot el país d'una manera o altra hi estem vinculats. Seria la cirereta amb aquest aniversari dels 60 anys d'Encisa que poguéssim aconseguir poder celebrar aquí, a Andorra, als Mundials del 2029. Tenemos que luchar por ello.